Poema dels confinats. Més enllà de les parets, més lluny encara de totes i cadascuna de les nostres vides, per damunt d'horitzons i somnis, la permanència, la voluntat de continuar teixint complicitats, el compromís col·lectiu que comença en cadascú i la necessitat del nosaltres. No defallim. Més enllà de la incertesa, més lluny encara del saber-nos units, en nous paràmetres, per damunt de pors, la resiliència, la capacitat de resistir de nou, el saber de continuar en lluites compartides i que quan tot passi, ens retrobarem en família i amics i recuperarem totes les abraçades i petons. I del llibre Cacahuatl, un poema per totes i aquelles que esteu lluny i més a prop que mai. Ara que no hi ets. Ara que no hi ets és quan sé que és trobar-te a faltar. Ara que no hi ets. Ara. Grat i ple. Content. És ara quan sé més encara que bé que estic amb tu. No perquè no hi siguis, sinó perquè no hi ets. Cos a cos, l'un davant de l'altre, i al revés. Perquè és amb tu amb qui visc a través de la felicitat, el desig i l'amor. I ho dic, ara que no hi ets, ho dic. T'estimo.